Bon dia a tothom. Moltes gràcies per l'invitació per part del col·legi. Molt agraït, Miquel, per la teva presentació. Possiblement és la part més àrida i desensibilitzadora de lo que s'ha explicat avui, i a més també algunes de les coses que tenia previst comentar ja s'han comentat. Per tant, us centraré especialment la meva explicació no tant amb els valors, sinó amb un nivell potser més alt, o més elevat, si em permeti. Sempre m'ha agradat a mi una frase del que va escriure el Petit Príncep, la gent d'en Sant Exupéry, que deia: si has de construir un vaixell, un barco, abans de els homes que l'han de construir comencin a talar els arbres i fer els plans, cal inculcar amb ells l'esperit de la mar lliure. Intentaria, per tant, conceptualment el per què penso que es fan les coses, com ho recollim en les diverses instruccions, plans, i quines normatives hi ha que ho ajudin. Intentaré atrevir-me a explicar on estan les dificultats al final. Al final ho faré tot, ho graveu sense projecció, perquè si em dic alguna de grossa, doncs millor que no queda recollit, però passa que ja ho graveu. Primer de tot, jo entenc que parlem d'això. Quan parlem d'aliances, podem parlar de col·laboracions específiques entre un client i un proveïdor, unes col·laboracions més institucionals, si podria dir allà on s'escau més la paraula, podríem parlar de direcció compartida, serveis multihospitals, organitzacions multihospitals o de fusions. Per tant, tot aquest és un conjunt de nivells a l'hora de plantejar-nos les aliances. De fet, l'aliança és l'acció d'aliar-se dos o més persones o dos o més pobles, però també una aliança electoral, o també l'anell que alguns portem, que a vegades dura molt o no dura gaire, que és l'anell de matrimoni. Per tant, aquest és el conjunt i aquest és l'escenari en el qual jo entenc que em volia parlar. Per tant, utilitzaré algunes de les referències legals, publicades, i altres de conceptes. Jo diria que la primera, al final si cas em faré algun comentari d'algun altre, però la primera que em vull referir és la llei de l'OSS, la llei de l'Ordenació Sanitària de Catalunya, en el qual insten les funcions, l'article 7 del servei en relació als establiments, ha de marcar les directrius generals, criteris d'actuació, perquè aquests serveis, establiments escrits, el Servei General de la Salut, escrits i escrits al Servei de la Salut, des del punt de vista, són tots aquells que formen part de la xarxa pública, pel que fa a la seva coordinació amb el dispositiu sanitari. Per tant, un primer flaix de referència, diguéssim, legal. Aquí és un conjunt d'exposició en el qual veiem que des del pla de govern, els eixos, els 7 eixos que té el pla de govern, hi ha un específic que parla de la cohesió social i serveis d'interès públic, marca uns objectius pel sistema sanitari, hem de promoure, primer de tot, consolidar un model sanitari propi, un model sanitari propi d'aquí a Catalunya, de cobertura universal, promoure un servei assistencial sostenible i d'excel·lència i promoure la proximitat i el compromís tant de professionals i ciutadans. Tot això és el que ens porta, evidentment, a elaborar la piràmide que ja ha sortit, el temple, perdó, que ja ha sortit del Pla de Salut, si veu que el Pla de Salut, ja que surts d'aquí, s'actuen els de Perpinyà, que aviat vull també que siguin d'aquí, l'hauríeu de conèixer tots, perquè és el pla estratègic de casa nostra. Una empresa ha de tenir un full de ruta, ha de tenir un pla estratègic, un pla d'empresa. I aquest és el pla d'empresa, i a més penso que amb l'ajut de tots vosaltres hem aconseguit un pla d'empresa que tothom s'hi pot sentir còmode. El sostre part amb els objectius de salut. Les columnes són els processos de transformació i a sota la base hi ha des del sistema de compra la participació dels professionals, les tecnologies, l'usuari i la governança del sistema. Per tant, aquest és l'escenari. I com veieu, amb aquests eixos de transformació, especialment l'eix, diguéssim, important, que és la transformació del model assistencial, està dient que hem d'evolucionar i hem d'anar avançant d'altra manera. Dos, tres, no només la línia, diguéssim, d'actuació 3, aquestes tres línies d'actuació potentes que són de transformació,
que són les columnes de la cronicitat, les columnes de la resolució el més a prop possible del ciutadà i la columna de l'alta especialització, totes elles ja denoten la càrrega de l'impuls de la coordinació i les aliances. I per tots. Si em permeteu posar un exemple, l'aliança primera que cal fer fermament en l'àmbit de la cronicitat, ja no entrem en l'apartat clínic, és que el Departament de Salut i el Departament de Benestar i Família vagin junts. Aquí tenim el director del PIAIS, Programa Interdepartamental d'Atenció Integral Sociosanitari i Social, que denota que ens hem de posar les piles aquí. Si parlem de la segona columna, de la resolució, i aquí n'han sortit diverses vegades, vol dir que tant per millorar això, tant la primària com l'hospitalària s'han d'entendre, com l'entre hospital s'han d'entendre. I si parlem de l'alta especialització, i posaré exemples aquí, està clar que si concentrem per millorar els resultats i per atendre millor la població, doncs hem de concentrar alguns serveis, algunes patologies, i això, sens dubte, per no deixar despenjat algú, cal que es creïn unitats funcionals que aquell centre que no ho pot fer el professional el millor hi pugui participar, com també en Pere ens explicava. Per tant, però centrant-se bàsicament en la línia d'actuació 3, és possiblement allà on es poden potenciar i, com diu, conceptualment assegurar que el servei assistencial coordinat doni un tractament integral amb els pacients. Poso exemples que van de més o menys, i a més quan diem la transparència, tot això està publicat. Des del 2012, en els diferents plans de salut, hi ha un exemple que va començar d'aliança entre proveïdors, en aquest cas aquí a les comarques gironines, entre l'Hospital Olot, l'Hospital de Vic, i en aquest cas no tan gironina, i l'Hospital de Can de Bànol, inicialment molt per un cas, aquest és l'exemple que començava pel tema del servei de digestologia. Ara està evolucionant més en un àmbit molt més ampli. O bé a Tarragona, no només per una especialitat, sinó vàries. En el mateix Tarragona tenim dispositius com el Joan 23, tenim dispositius com la Tecla, i a més tenim dispositius, després faré una referència, després d'un marc municipal de l'Hospital de Sant Joan de Reus, que també no ajuda gaire a vegades amb aquestes formalitzacions d'aliances. Però en aquest cas era per racionalitzar tota l'oferta d'assistència d'atenció especialitzada. O bé un altre que possiblement el situaríem a la punta d'aquell procés que us deia. Després d'un recorregut llarg de temps ja entenent-se dues institucions públiques, doncs es considera que es necessita un paraigua per fer avançar la més, com és el cas de Lleida, l'Arnau i l'empresa pública de Lleida, també per optimitzar la qualitat de l'assistència. Per tant, i tot això està publicitat i està publicat en els plans de salut, en els plans específics de cada regió sanitària. A dins d'aquest marc, el servei, el que li toca, ja ha sortit aquí, em sembla que l'Inciati ho comentava, el servei tutelant o intentant impulsar, el que ha d'intentar és impulsar al màxim sense posar serins. La virtut del model és la separació de la compra i la provisió. A vegades també hi ha unes ratlles que a vegades són difícils de gestionar. Doncs crea una dinàmica de les relacions assistencials territorials, que les malmetem per les sigles. Quan després volem escurçar i utilitzar les sigles, resulta que són les RATs. I aquí el preciós de torno diu, esclar, RATs retallades, retallen tant que no t'acaben ni a dir batallades, diuen RAT. Però, dit això, la potència, el concepte, és intentar impulsar per afavorir que les organitzacions del territori, a través dels pactes territorials, es pugui anar avançant per facilitar aquestes aliances. Poso exemples. Exemples varios, des de la cirurgia vascular que tenim a Catalunya, que en criteris consensuals que s'està fent amb els professionals pugui passar de 22 serveis a 9, o amb el tema de la radioteràpia, amb el tema dels malalts medulars, amb el tema de la cirurgia cardíaca, amb el tema de les malalties minoritàries, de concentració, buscant l'excel·lència amb els plans de referència, amb el codi suïcidi. Podríem parlar de múltiples i múltiples, diguéssim, aliances que s'estan fent en el territori, que van des de, com deia abans, en l'exemple dels hospitals del Triangle, de Vic,
que endavant un biòleg amb una especialitat, a passar a múltiples especialitats, com hem comentat, per línies assistencials, l'experiència, s'ha comentat en part aquí de la pediatria, però la pediatria de l'Alt Penedès és única. Els mateixos professionals de primària i hospital són els mateixos. I a l'Alt Pirineu també ho ha comentat la persona que ha intervingut abans. Experiències en xarxa, l'ICO. L'ICO ja no només és el centre de referència oncològic en els cibernicis de Bellvitge i de Girona i del Trueta i de Can Ruti, sinó també ara a Tarragona i de Comarcal. Vol dir, és una integració, una aliança en xarxa de gran abast. I ja que tenia el Pere al costat i ho explicava, doncs, i l'altre dia, antes d'ahir, el pla de salut que vam realitzar a la metropolitana de la regió de Barcelona, explicaven la unitat funcional d'alta especialitat d'oncologia i cirurgia oncològica, en el qual el Mutu de Terrassa i el Taurí, més Martorell, més Altaia, més el Consorci Sanitari de Terrassa ja estan treballant. I dius, escolta, aquesta aliança què fa, no? A part de 5 hospitals? És una aliança orientada a resoldre l'activitat neoplàstica de digestiu, de pulmó, del sistema nerviós central, amb una població d'1.200.000 habitants, 3.000 malalts que han anat als comitès de tumors, 5.000 intervencions. En resum, 2 hospitals, 3 centres de referència, un servei de radioteràpia, 15 serveis d'aquests centres, 86 especialistes, 56 facultatius en formació, 10 comitès de tumors, 560 cirurgies i 121 assajos clínics. Això és el que permet i això és el que ajuda a constituir aquestes aliances. Pinzellades d'entorn legal. Algunes també han sortit. Us ho deia, la llei d'ordenació sanitària a Catalunya, que estableix el nostre model català, el decret del CISCAT, aquesta és l'evolució de la famosa XUP, la XUP del 85. Pràcticament són molt pocs els centres que han variat. Alguns d'aquests centres porten més anys que alguns possiblement estiguin aquí. El decret 66-2010, regulador de convenis i contractes de la gestió que insta l'implantació de serveis integrals de salut, o la que ha sortit la llei 44-2003 d'ordenació de les professions sanitàries, que acaba dient la possibilitat de prestació de serveis dels professionals sanitaris sempre i quan hi hagi una aliança en el seu entorn. I finalment, algunes noves que surten, que possiblement sí que en part fan més referència a un tipus d'aliances més de logístiques o de suport o d'aprovisionament, però que d'un molt altre la llei d'aquest any de mesures financeres insta el propi govern a la constitució d'una central de compres públiques i que el CatSalut en el CISCAT impulsi i estableixi que hi hagi aquests establiments integrats per efectuar en aquest cas les compres, o bé la disposició addicional cinquena de la mateixa llei, doncs, que impulsa aquestes mesures de racionalització i simplificació. Per tant, jo diria que aquest és els marcs, hi ha prou referència per entendre que tot això ens ha d'abocar en un moment de recursos més aviat ajustats i que lamentablement, doncs, encara que durarà i encara que millorem alguna cosa, les necessitats de salut pugen molt més ràpidament que les capacitats que tindrem nosaltres. Les capacitats vostres com a professionals i la tecnologia que disposeu, com també explicava el Pere, fan imparable el fet de poder resoldre més les coses a la gent i, per tant, els recursos iran augmentant. Per tant, jo penso que aquest és el camí. Hi ha la normativa, hi ha la voluntat política perquè això vagi endavant. I com que se'm deu començar a acabar el temps, doncs atrevim a dir on estan les dificultats que apareixen aquí. No? La primera és la que ja he insinuat, les dificultats territorials. El que la línia del municipi passi per aquí o passi per allà. El que Reus i Tarragona s'entengui. El que Girona i Salt s'entengui. No és un problema clínic, no és un problema assistencial, no és un problema ni de comunicació. És un problema de que passa el terme municipal aquí i això és una dificultat que hem de vèncer. Segona dificultat, la propietat. El que un sigui de l'ICS, l'altre sigui un consorci, l'altre sigui una fundació, l'altre sigui una mútua, l'altre sigui una entitat privada que pertany al CISCAT. No n'hi ha cap de dificultat entre els centres del CISCAT, del Sistema Integral Assistencial de Catalunya perquè es facin acords. Realment no n'hi ha cap.
problema és els comentaris, el debat, el millor excessivament polititzat, que entre tots ens agradaria que sortís d'aquest marge, que durant molts anys ha estat fora. També és cert que hi ha algunes dificultats administratives. Quan comencen a sortir aquests decrets, els decrets del govern de Madrid o de les posicions europees, que dificulten que la constitució d'una agrupació d'interès econòmic entre titularitats diferents no pugui ser, aquest jo penso sí que és un problema, una dificultat que ens pot afegir. Tenim algunes estructures que ja fa temps que treballen juntes i ara des de la sindicatura ens estan plantejant que podem tenir problemes perquè el concepte del patrimoni d'una i l'altra institució són diferents. Quan després resulta que els professionals estan junts, fa 10 anys que treballen junts, tot funciona bé, i tindrem, podem, alguns elements. Després hi ha aquells elements del lideratge, les actituds gerencials o les actituds directives, de dir, i això, si ens aliem, qui ho manarà? I això, qui tindrà el pressupost? Vull dir, aquest també és un altre element de dir, i això aprimarà l'estructura directiva i encadarem on tenien 2-1? Segurament sí, tenien 2 en cadarà 1. O tenien 2 caps de servei en cadarà 1. Aquí s'hi ha de posar seny, visió futura i, per tant, el millor aprofitar oportunitats. Però aquest és un altre element que ho complica una mica més. I per acabar, 3 apunts. Davant de tot això, se'ns hem de fer sempre una pregunta. Tot això que fem millora l'atenció al ciutadà de Catalunya? Si és que sí, s'ha de fer. Si és que sí, s'ha de fer. Posem-nos-hi com posem-nos-hi, però s'hi ha de fer. Segona reflexió recordatòria. Ara sembla que en fem moltes. Tots vosaltres en feu cada dia d'acords i aliances. Ahir que presentàvem la memòria del 2013, es fan 45 milions de visites a primària, més de 16 milions hospitalària, més de 730.000 altes. Els metges i professionals de salut heu fet més de 45 milions d'acords amb un pacient, perquè tota aquesta història comença quan hem entrat per l'acord a vosaltres, un senyor o una senyora, i diu, bon dia, doctor, i vosaltres dieu, què li passa? I a partir d'aquí es munta el timbal. A partir d'aquí es demana una recepta, a partir d'aquí es demana radiologia, a partir d'aquí es demana que s'ingressi, i per tant hem de tenir hospitals, hem de tenir 6 anys de diagnòstic, hem de tenir receptes. Per tant, aquesta és la primera aliança fonamental, i amb això jo penso que explicito el reconeixement que la majoria d'aquestes aliances, perquè no n'hem parlat ni les de neteja, ni bocaderies, ni d'allò, estem parlant d'aquestes, és imprescindible el compromís i la participació vostra. He anat molt ràpid amb aquelles presentacions que he fet, però la majoria d'ells estan fetes amb les societats científiques o amb la participació de professionals. I finalment, és un tema, ja que parlava també en Pere d'actituds, és un tema mental aquest, no és un tema de salut mental, és un tema d'actitud mental. I acaba amb una aliança. Hi ha un llibre, i ara explicaré per què. Hi ha un llibre que és una aliança, no sé si ho voleu llegir, és una aliança feta entre un professor, un docent, un empresari, un innovador i un periodista, que és Pla de Vol. El professor Tàpies de l'IESE, el Legares, que és un empresari que ha guanyat diverses vegades els premis en innovació perquè treballa molt amb els treballadors, una mica amb la línia dels Steve Jobs, facilita que els seus treballadors tinguin un espai per pensar, i el Martí Gironella, un periodista de Besalú, gironí. I en aquest llibre, que és la relació entre l'empresa i saltar amb paracaigudes, perquè el Legares és un home que li agrada aquest esport, diu, la ment és com un paracaigudes, només funciona si està obert. Moltes gràcies.